Responsabilitat. Si alguna cosa tenen els mitjans públics d'informació, és responsabilitat i un escrutini constant al que el nostre convidat d'avui s'hi enfronta cada dia. Avui off the rec, el cap d'informatius de Catalunya Ràdio, Òscar Fernández. Òscar Fernández, què tal, com estàs? Bé, vosaltres? Justament, a més, després de fer el teu programa, pocs minuts després... És el millor moment, és el més tranquil de la jornada. Clar, perquè al matí és informació... De bojos, sí. Per a la tarda, just després del programa, ja un moment de descompressió. Clar, a més ens ha donat pas Francesc Garriga avui, Sí. Que no és poca cosa. Sempre a les 4 fem aquella mena de salutació i us avisa entrar i, per tant, ja ho heu utilitzat per la salutació. Aquí has de vigilar el que dius o el que fas perquè tot s'aprofita. Escolta, avui estem a la que clarament és la teva casa professional, són 29, quasi 30 anys aquí. Què significa, o què ha significat Catalunya Ràdio per tu, a nivell professional? Tot, pràcticament. Si vaig agafar 35 anys enrere, quan estava a la facultat, primer, jo no pensava mai que em dedicaria a fer ràdio. Jo sempre havia pensat en una gran visió de futur que treballaria a la premsa escrita. Vaig acabar la ràdio una mica de rebot. Vaig entrar a la cadena SER amb una beca de les que donava la SER. Vaig estar un any a la SER. De seguida salto a Catalunya Ràdio. I quan dic tot, és que és tot. És que vaig entrar aquí amb 22 anys. En tinc 52. Vull dir que he fet pràcticament 30 anys. Que vaig entrar com un nen sense experiència, fent esports, he acabat fent esports, informatius, magazins, llocs de gestió. Vull dir que és que m'ha passat de tot en aquesta casa, per tant, ho és tot. Clar, ho has fet tot, dius. Hi ha alguna cosa que no hagis fet aquí a Catalunya Ràdio que diguis, escolta, mira, encara podria fer això i no ho he fet? He fet coses per les que no em sento capacitat, com per exemple no he fet cap programa musical, per exemple, ICAT, per exemple, que ara ho podria fer, o Catalunya Música. No he narrat mai, només una vegada, un partit de futbol, que jo, si m'anaves a l'Òscar molt petit, si havia de fer ràdio, segurament hagués somiat amb això, i només he fet de micròfon autònom, o sigui, de segona veu, mai narració. Però hi ha poques coses més, perquè he fet matins de Catalunya Ràdio, tant d'hivern com d'estiu, he fet magazins com La Tarda, com el Tot Gira, he fet informatius com el Catalunya Migdia, vull dir, és que ja queden poques coses per fer. Clar, tu dius que només has narrat un partit aquí, però de partit sí que en narraves, perquè has explicat alguna vegada que feies els partits de l'hora del pati, no?, quan jugaven també els teus companys de classe. Sí, quan estava a l'escola de petit ja començava a narrar. Jo crec que ells més que jo creien que acabaria treballant a la ràdio, però ja et dic que jo no m'hi veia a la ràdio, perquè jo soc molt vergonyós i tot el que fos donar la meva cara, òbviament, a la tele i la meva veu a la ràdio, a mi això em suposava... jo no m'hi veia, i per tant jo pensava més en el periodisme escrit. Però és veritat que ja de petit xerrera en tenia, i per tant els amics era allò, bueno, doncs tu explica el partit, a vegades mentre jugava, vull dir allò corrent i anar narrant el partit. Vull dir que algun n'havia fet, però sí. I com creus que t'has tret aquesta vergonya que explicaves? És que no me l'he tret. Jo continuo sent molt vergonyós. Segons què em costa molt, no sé si després en parlarem o no de com ha canviat la ràdio des que jo vaig començar ara, que jo vaig començar en uns estudis que eren només de ràdio, que no hi havia ni una càmera, com a molt entrava algú a fer una fotografia de l'entrevistat. Ara, en canvi, són autèntics platós de televisió, amb moltes càmeres que ens estan enregistrant durant tota l'estona, i jo moro de vergonya quan em veig. I a vegades em veig i penso, hòstia, però com puc tenir aquesta posició, com puc estar així regirat? No m'agrado gens quan em veig. I, per tant, la vergonya, diguem-ne, que no l'he superat. Jo treballo a la ràdio i, en canvi, en la meva vida privada, per exemple, jo tinc un fill que juga a futbol. El club de futbol m'ha demanat diverses vegades que presenti els equips, fan un acte de presentació al principi de temporada. M'hi he negat sempre, perquè em moro de vergonya. I llavors ells et diuen, home, però, tio, si treballes a la ràdio, doncs que no és el mateix. O sigui, tu creus que si fessis la presentació del teu fill, que podria haver-hi 30 persones davant, et posaries nerviós? Sí, clarament. Per la cosa escènica? Sí, parlar davant d'un públic que tens allà físicament, jo em moro de vergonya. En canvi, a l'estudi, escolta'm, jo m'aïllo, no sé si hi ha algú a l'altra banda o no, i per tant jo acabo parlant, i per tant vull dir que la vergonya no l'he superat. La vergonya m'acompanya i m'acompanyarà, em fa l'efecte. I quines estratègies tens com per no sentir-la, no? Quan et poses davant del micròfon, què és el que tu penses per poder combatre-ho? És que davant del micròfon no hi penses, i és la sort. Si hi pensés, si fos conscient que hi ha gent escoltant-me o que això que estic fent arribarà a la gent,
segurament em costaria molt més. Després sí que saps quins temes poden agradar o no, de quina manera explicar-ho i tot plegat, però la consciència de tenir algú a l'altra banda, aquesta no la tinc i m'aïllo una mica per no ser-ne conscient. Clar, de fet, has explicat que vas entrar fent esports, que és el que volies fer de petit, però tot plegat t'ha portat a fer informatius. Va haver un moment que també vas demanar als teus caps de dir, escolta, vull fer el canvi. Per què vas demanar això? Hi ha un moment, jo sempre, com tu deies, sempre havia pensat que seria periodista esportiu. A mi m'agrada el futbol i jo volia fer això, periodisme esportiu. Vaig aconseguir-ho, vaig fer el meu somni, molt jove, amb 22 anys començo ja fent transmissions de primera divisió, amb l'Espanyol, viatjant per tot Espanya, i en 20 anys que faig esports, en els 20 primers anys de la meva carrera, faig transmissions esportives, faig programes d'esports, cobreixo uns Jocs Olímpics, cobreixo un Mundial, faig una Eurocopa, i hi ha un moment, després de 20 anys, que arriba el moment de pensar vull estar tota la meva carrera fent això o vull provar una altra cosa? I llavors la sensació va ser, doncs vull provar una altra cosa, a veure si m'agrada o no. Si no m'agrada, jo a esports estava encantat de la vida i podria haver continuat perfectament. Però sí que hi ha un moment que tenia la sensació d'haver-ho explicat tot. I jo recordo, sempre ho poso com a exemple, arribava una setmana en què hi havia un clàssic Barça-Madrid i com que ja feia molts anys que feia programa, ja ho havia fet tot. Ja havia fet el reportatge amb exjugadors, ja havia fet l'anàlisi de les estadístiques dels últims partits, ja havia fet reportatges de les millors victòries dels uns i les millors victòries dels altres. Ja no sabia com donar-li la volta als temes. I llavors vaig pensar, provem una altra cosa. I llavors em van donar a provar primer un programa que era com molt de magazine, que anava sobre la joventut, diguem-ne, dels que ja tenim una edat, a més es deia així, tenim una edat, i després per circumstàncies em van donar un matí de Catalunya Ràdio de l'estiu, que és el que em va acabar d'obrir, de dir, ostres, a mi el que m'agrada ara és això, fer un magazine d'informació, que també tingui alguna secció, etc. I tot i que vaig estar un any més fent esports, després ja vaig acabar informatius. Però sí que era una mica la sensació de estar en un moment en què decidir si tota la meva carrera estaria fent això o si volia obrir-me altres coses, i m'hi vaig obrir. Mai ha anat bé. Cap Home, d'informatius. sí, no ens queixem, no ens queixem. Ara hi ha algun moment que penso, ostres, i tornar a esports ara una altra vegada, però de moment estem bé com estem i per tant no m'ho plantejo. Sí, ha anat bé, no em penedeixo, al contrari. És que aquell matí de l'estiu, el primer, jo em vaig fer 2 estius al matí de Catalunya Ràdio, i el primer va ser com la confirmació que el Cuquet hi era, que volia fer altres coses i explorar altres formats, un altre tipus d'entrevista, no estar sempre amb el mateix com eren els esports. Clar, perquè fer un matí, tot i que sigui el matí de Catalunya Ràdio, tot i que sigui a l'estiu, com se sent estar en una cadira que saps que et mira tanta gent i que és tan important? Hi ha una barreja d'il·lusió, de responsabilitat, perquè, òbviament, t'escolta molta gent, ets un dels pilars que aguanta una casa com aquesta, com és Catalunya Ràdio, amb tota una tradició al darrere. El matí de Catalunya Ràdio és un programa insígnia de la Ràdio Catalunya i, per tant, té la barreja. A nivell professional és el màxim i després té aquest punt de responsabilitat. És veritat que jo només l'he fet 2 estius i després algunes suplències que m'han tocat en períodes molt acotats i molt concrets. Perquè, per exemple, l'exigència física i mental de tenir aquest horari d'una banda i aquesta responsabilitat durant molts mesos i durant moltes temporades, no sé com la suportaria, però és aquesta barreja entre il·lusió i responsabilitat. Clar, perquè en aquell moment, quan feies el matí, quantes hores eren de directe en aquella època? Doncs de 7 a 1 a l'estiu, i després, quan vaig fer alguns matís, per exemple, durant la pandèmia em van tocar fer alguns matís, algunes setmanes de matí, clar, llavors encara era... Bueno, començava abans, començava a les 6, però acabava a les 12, per tant, sí, són 6 hores. Clar, és adrenalina al màxim, allò. Sí. O sigui, a nivell de llargada, no és el més llarg que he fet. Jo he fet tot Geres, que els dissabtes i diumenges també eren molt llargs. Però la responsabilitat i l'adrenalina de la primera, el prime time matinal, a les 7, les 8 del matí especialment, després a les 10, 11 la cosa ja baixa una mica. Però aquesta adrenalina, i sobretot és un programa que és molt absorbent, perquè no només té les 6 hores al directe, sinó que després durant la tarda has d'estar pendent de tot el que passa. Perquè si ara hi ha un incendi a algun lloc, demà hauràs de fer alguna entrevista sobre aquest incendi. Si ara hi ha una dimissió o hi ha una roda de premsa, has d'estar pensant que demà hauràs de fer algun tema relacionat amb això. Per tant, tot el dia has d'estar molt connectat i molt pendent del que passa, tot i que tens un equip que et va ajudant, però has d'estar com molt atent durant tot el dia. Per tant, és com molt absorbent un programa com aquest. Clar, però com a cap d'informatius entenc que la responsabilitat és una mica la mateixa, no? És a dir,
em costa creure que tu puguis realment desconnectar durant un dia. No desconnectes. No desconnectes, però com a cap d'informatius tens una feina a vegades un punt més gris, entre cometes, en el sentit que tu acabes decidint les cobertures, qui envies a una banda, a una altra, quins temes dones prioritat o no, però al final qui acaba donant la cara és un altre. Ara mateix tenim l'Ostrell al matí, l'Escap als caps de setmana, a la tarda el Francesc Garriga, a mi és veritat que em toca al migdia, però diguem-ne que la responsabilitat de vendre el producte o d'explicar les notícies està com més repartida. I quan ets el presentador del matí a Catalunya Ràdio, està una mica més focalitzat en tu. A banda de prendre les decisions de fora d'antena, també has de prendre les d'antena, reaccionar en directe, té un punt més d'entrevistar algú, que tens una responsabilitat d'entrevistar a un líder polític o algun responsable institucional, etc. Doncs tens un punt de responsabilitat que aquesta és teva, bàsicament. Clar, havies, com dit, fet moltes entrevistes esportives al llarg de la teva carrera, fent magazine doncs també fas un altre tipus d'entrevistes, no? Potser més culturals o més de conèixer persones, però com és entrevistar un polític? Què és el que canvia aquí? Al final, el fet d'entrevistar, hi ha una base que és bastant general i que són iguals. Tu has de dominar el tema sobre el qual estàs parlant, has d'escoltar molt el que t'estan dient per poder repreguntar o per veure per on et portarà l'entrevista. Segurament els esportistes s'han acomodat a tenir respostes més senzilles per no entrar molt en la profunditat. Vull dir que semblen tontos. La gent et dirà, no, és que l'esport és més tonto. No és que siguin més tontos, és que s'han acomodat a aquestes respostes fàcils. I des dels departaments de comunicació se'ls anima també moltes vegades a que no posin la pota. No et fotis amb un lío, no diguis coses que no són políticament correctes, per tant, escolten 4 tòpics, tu treus de sobre i ja està. Després són més intel·ligents del que pugui semblar en aquestes entrevistes. I els polítics són professionals de parlar-te sense respondre't. I tu li dones la pregunta i ells van donant la volta i acaben explicant el que ells volen explicar. I per tant has d'estar com una mica més atent a que no et colin el gol o a que no et colin, diguem-ne, l'argumentari del seu partit. I al final jo hi crec molt en crear un ambient a l'entrevista que faci que el convidat, tant si ets un polític com si ets un actor, com si ets un cantant o si ets un esportista, s'hi senti prou còmode com per poder anar una mica més enllà en les seves entrevistes. Jo no crec en aquelles entrevistes, que hi ha gent que hi creu molt, jo no hi crec en aquelles entrevistes molt tensionades, en què hi ha com un punt de mal rotllo, que jo crec que són incòmodes per l'entrevistat, per l'entrevistador i per l'oient, que a vegades se sent un punt violent en segons quines entrevistes que estan com molt tensionades. Jo hi crec més en que hi hagi com un punt de bon rotllo que faci que l'entrevista entri més, que li pots preguntar exactament el mateix i les preguntes poden ser igual de compromeses, però sense generar aquesta tensió o aquesta pressió que a vegades es destil·la a través del micròfon. Sí, és un tema de to, potser, no? Jo crec que sí, de crear aquest ambient. Al final és una convenció, quan un polític o algú ve a fer-se una entrevista ja sap que li faràs una sèrie de preguntes, sap que haurà de respondre algunes preguntes, segur que ha preparat amb el seu departament de comunicació quins són els temes perillosos que li pots preguntar, però hi ha maneres de preguntar-ho, maneres de fluir la conversa que fa que s'obrin una mica més i que siguin més agradables d'escoltar després. I tens la sensació que la gent o els periodistes que fan aquest tipus d'entrevistes potser més tenses, a la que sembla, no? Doncs que estan més amb el ganivet a la mà, tot i que potser al final sigui un tema més de to, també hi ha com una certa por a que no se'ls digui, no? Com que estan legitimant el poder d'alguna manera o que estan fent una entrevista amiga, diguéssim? Pot ser que hi sigui. Pot ser que hi sigui, tot i que ja et dic que jo crec que es poden fer entrevistes molt exigents sense aquest to crispat. Però sí que és veritat que hi pot haver algun periodista que digui no, escolta'm, jo demostraré que sóc capaç de saltar-li la jugular i que no se m'escapi i fer-li la pregunta punyent, perquè pot ser que hi sigui també, segur. Perquè a més és veritat que la nostra feina ha evolucionat cap a un escrutini brutal de l'oient, amb tot el seu dret, no és una crítica, però és que ara mateix la gent et fa saber si la teva entrevista, el teu programa, la manera com tractes els temes, si els està agradant, si no, si els està arribant o no, i aquest feedback amb l'oient, que és fantàstic, però també t'exigeix, t'obliga a estar molt més atent al que fas. Clar, a més aquesta ràdio, la ràdio pública, la gent se la sent seva també d'alguna manera. Sí, molt. La gent se sent com una cosa seva, amb tot el dret del món. Tenim, com et deia abans, també una història al darrere, de la qual en som, d'una banda, estem molt orgullosos, però també en som un punt, anava a dir hostatges, que no seria potser la paraula més adient, però sí responsables de mantenir el to i que la gent se senti
reflectida amb els seus mitjans públics, en la tele i la ràdio. Però hostatges de què, per exemple? No, d'una manera de fer... Hostatges no m'agrada la paraula, però sí aquest punt de responsabilitat de... La gent s'ha acostumat que a Catalunya Ràdio... potser, no? Sí, la gent s'ha acostumat que a Catalunya Ràdio no hi hagi un determinat tipus de contingut. Des de premsa rosa, per exemple, segons quin contingut. Això jo crec que s'ha anat obrint, ara tenim programes, que no surti d'aquí, per exemple, en els programes magazins hi ha seccions sobre això, però no traspassem segons quines línies vermelles. Hi ha una manera d'explicar el món des d'una òptica catalanista o catalana, que aquesta nosaltres la volem mantenir. I a partir d'aquí, això, no fer segons què, que la gent es pugui sentir traïda dels seus mitjans públics. Sí, creus, per exemple, que hi ha altres ràdios privades que sí que passen aquestes línies? N'hi ha algunes que sí. I n'hi ha d'altres que no. Hi ha altres ràdios privades que fan una ràdio molt seriosa. No busquis que estic parlant de RAC1. Jo crec que RAC1 fa una molt bona ràdio. No crec que sigui de les que passa ratlles. Però sí que estem acostumats a sentir segons quines editorials i segons quins temes, segons quines ràdios, i estic passant més amb espanyoles, que passen algunes línies, sí. Clar, per què RAC1, si no passa aquestes línies, per què creus que està tenint més oients que Catalunya Ràdio? Què és el que està passant aquí? Bé, jo crec que, primer, perquè fan un bon producte, segon, perquè estan molt consolidats, després és veritat que ells es poden permetre fer alguns temes que sense traspassar la línia vermella, diguem-ne, però que es poden tractar d'una manera més agradable d'escoltar, potser, o no estan obligats a fer segons quins temes de servei públic, per exemple. Després també hi ha un moment, la ràdio és molt difícil, els canvis, els canvis es fan d'una manera molt sostinguda en el temps i canviar una inèrcia costa molt. Va costar molt canviar la inèrcia que deia que Catalunya Ràdio era líder i els hi va costar molt canviar-ho, i ara s'han canviat les tornes i és a nosaltres a qui ens costa molt canviar aquesta inèrcia. Però vaja, nosaltres al final fer els productes que nosaltres creiem que hem de fer, estar orgullosos dels programes que fem i confiar que anirem millorant fins a poder primer competir i després tant de bo algun dia guanyar. Clar, sí que és veritat que ho explicàvem, no? Aquesta diferència també entre una cadena privada i una cadena pública, com podria ser aquesta. Quines són les responsabilitats que creus que té Catalunya Ràdio? Puc posar RAC1 com pot posar d'altres, que no té una cadena pública. Nosaltres, per exemple, retem comptes al Parlament de Catalunya, per exemple. Hi ha unes sessions de control cada mes en què se'ns fan preguntes sobre els continguts. I la gent pot pensar, continguts polítics. No, depèn de quina entrevista. Si algun grup parlamentari considera que passa unes línies, doncs et poden fer una pregunta parlamentària, per exemple. A RAC1 no els hi fan una pregunta parlamentària perquè no hi ha el mandat democràtic del Parlament de vetllar per la seva programació. I llavors, per exemple, això fa que haguem de tractar segons quins temes. Nosaltres tenim uns mandats de defensa de la llengua en el qual hi creiem i estem molt orgullosos i volem mantenir-lo, de representar tot el territori. Això ens obliga a tenir, per exemple, unes corresponsalies, unes seus i unes delegacions a les diferents comarques de Catalunya, dels quals també n'estem molt orgullosos i que ens obliga també a fer alguns temes que potser en una emissora privada no se senten en l'obligació de fer i estan en el seu deure. Clar, perquè com a cap d'informatius, a més, una cosa que has de fer és escollir temes, no? Quins temes sí, quins temes no. En aquest sentit, quins són els criteris que tens per escollir-los? Temes, no tant nosaltres, el que a mi em toca triar són les cobertures o els grans temes. Després els editors dels programes tenen llibertat com per fins i tot demanar segons què. Però els criteris són l'interès informatiu que nosaltres considerem per als nostres oients, explicar el món, Espanya i Catalunya des d'una òptica catalana, des del nostre interès, i, per tant, intentar ser al lloc on passen les coses per poder-les explicar des d'aquesta òptica. I aquests són els principis bàsics que nosaltres tenim. Per tant, si ara hi ha una intervenció militar dels Estats Units a Veneçuela, nosaltres intentem arribar a Veneçuela, amb un periodista català que ens ho expliqui des d'una òptica catalana. Ara que hi ha també amenaça perquè passi a l'Iran, nosaltres intentarem arribar a l'Iran per poder explicar el que està passant a l'Iran des d'una òptica catalana. Però si hi ha una entrega dels Globus d'Or, també intentarem anar a una entrega dels Globus d'Or per intentar explicar què li passa a una producció catalana com és Sirat. Vull dir que aquesta és la voluntat que tenim de ser a tot arreu per des de la nostra visió del món, des de les nostres eines i des de la nostra ideologia, doncs explicar les notícies que passen, també a Catalunya, a Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona, l'Ebre, al Pirineu, des d'aquesta òptica.
Clar, això també, evidentment, és un cost que s'ha d'assumir. Tu creus que en aquest sentit una diferència de les cadenes públiques respecte a les privades pugui ser això, l'aposta per corresponsalies, tot i que, evidentment, s'hagi d'assumir un cost? Clar, un dels ADNs que ha tingut des de sempre la corporació catalana és el fet de tenir una xarxa de corresponsals pròpia, que jo crec que ens ha donat molt de prestigi, la gent està molt satisfeta de la informació que donen aquests corresponsals, que tenen un cost, és evident. A més, com a mitjà públic, i com no pot ser d'una altra manera, i tant de bo tothom ho fes, els nostres corresponsals estan cobrint-ho amb unes condicions laborals correctes, perquè hi ha altres mitjans que utilitzen periodistes freelance i que els hi paguen quantitats que són irrisòries. En canvi, nosaltres som gent que són de la casa, que tenen un sou com el nostre i que, a més estan en unes condicions molt positives. I que, per tant, això és un dels esforços que fem i del qual n'estem especialment orgullosos, vull dir que no volem retallar-ho. Fins i tot ens agradaria poder fer-ne més d'esforç i tenir més corresponsals. I en algunes corresponsalies que són compartides, televisió i ràdio, poder-les desdoblar, però això és insostenible. Vull dir, ja fem un esforç molt important i, per tant, al final es tracta també de rendir comptes. Vull dir, tenim un poder econòmic que potser no tenen altres mitjans, però tampoc no volem malgastar els diners. Per tant, has de fer un equilibri entre el que voldries fer i el que pots fer. Clar, i a més, ara últimament i aquests mesos ho hem tornat a comprovar, sobretot amb tot el que està passant al voltant de Donald Trump, l'actualitat internacional és molt exigent i, a més, últimament passa també a llocs del món que potser no puguin ser els típics, no? Una corresponsalia a Brussel·les o a Washington la tenen pràcticament tots els mitjans, però sí que és cert que hi ha llocs en els que passen coses que són molt importants en el que hi has d'enviar periodistes, també. Com és d'important això? No, nosaltres, la voluntat és ser-hi en els llocs. I ja dic, ara, si només vaig enrere un mes, nosaltres hem enviat gent als Alps, on hi va haver l'incendi a la discoteca la nit de Cap d'Any, hem enviat gent a Veneçuela, hem arribat fins a Colòmbia perquè no ens han deixat entrar a Veneçuela perquè no teníem el visat. Ja fa alguns mesos vam arribar a entrar a l'Iran, 2 vegades hem entrat en els 2 últims anys i ara estem intentant aconseguir la manera d'entrar-hi. Vull dir que la voluntat, quan passa alguna cosa d'informació internacional, la voluntat és ser-hi i, per tant, enviem enviats especials des de Barcelona o des d'alguna delegació o fins i tot a vegades mous al corresponsal. Si veus que és més operatiu, per exemple, a Veneçuela hi va anar el Joan Biosca, que el tenim ubicat a Buenos Aires. Doncs el vam moure cap a Colòmbia, que és on va arribar a la frontera amb Veneçuela, perquè no va poder passar. Vull dir que la voluntat és això, moure els efectius que tens de la manera més operativa possible. Clar, estàvem parlant de Donald Trump, que és un fenomen que hi ha hagut que també ha tingut rèplica a molts altres llocs, també aquí tant a Catalunya com a la resta d'Espanya. En quin sentit l'extrema dreta creus que ha condicionat també la forma de tractar la informació? L'extrema dreta ha influït en la manera com tractem tots els temes, no només nosaltres com a periodistes, sinó també la discussió que hi ha a les xarxes socials o la discussió que hi ha a les famílies al dinar de Nadal. Segur que aquest últim Nadal s'ha vist intoxicada, entre cometes, per tota una sèrie de maneres de veure les coses que fins fa uns anys no la teníem entre nosaltres. També és veritat que hi ha unes campanyes que, a més s'estan donant a tot el món de desprestigi dels mitjans, moltes vegades, diguem-ne que conreades pels mateixos mitjans, que no hem fet les coses bé en alguns moments. En què, per exemple, no s'han fet bé les coses? Doncs perquè tampoc no és tan fàcil el fet de ser a tot arreu, el de fer d'intentar... És impossible no explicar les notícies sense un biaix. Tots tenim un biaix. Tots tenim una ideologia prèvia que ens acaba empaltant el que expliquem, tant si volem com si no. L'objectivitat és un unicorn. Clar, però això, per exemple, a nivell personal, que un periodista pugui tenir la seva ideologia és una cosa que entenem tots, però Catalunya Ràdio diries que també té com una ideologia, una forma de fer? Té una forma de fer, el que et deia abans, des d'una òptica catalana, el fet d'explicar les coses. I llavors hi ha coses que a nosaltres, des de la nostra òptica catalana, no ens semblen bé i que, en canvi, en altres llocs els hi sembla fantàstic. Tu vas als Estats Units i parles amb votants de Donald Trump i t'explota el cap per el raonament que fa. I, en canvi, des de la seva òptica, doncs, igual està com molt justificat el fet que d'algunes de les coses que fa. Per tant, tot t'empalta de la teva experiència personal, de la teva experiència com a mitjà, del teu context, de la societat a la qual representes. És inevitable que els mitjans de Barcelona expliquen les coses diferent a com ho expliquen els de Madrid, a com ho expliquen els de Londres o com ho expliquen els de Washington. Hi ha una voluntat d'explicar-ho de manera... No, hi ha un context, una tradició, una sociologia i una ideologia que empalta
que és molt variada a la redacció d'informatius de Catalunya Ràdio, jo no pregunto el que voten, òbviament, però segur que hi ha gent que vota tot l'espectre polític, només faltaria. Som tan variats com la societat a la qual representem. Però és que la societat catalana és d'una manera que no és exactament igual a la de Madrid, que a la de Londres, que a la de Granada o a la de Washington. I amb temes com l'extrema dreta, per exemple, sí que s'ha de posicionar la ràdio? Jo crec que s'ha de posicionar en tot allò que vagi contra els drets humans. Per tant, si les opcions d'extrema dreta atempten contra els drets humans, nosaltres com a periodistes ens hi hem de posicionar, evidentment. Abans parlàvem també de com està canviant, no? La ràdio en general i també la forma de cobrir les coses. Clar, estàvem explicant també en el teu cas aquí a Catalunya Ràdio, són pràcticament ja 30 anys. Diries que en els últims 5 anys ha canviat més la ràdio, ha canviat més la forma d'explicar les coses que en els darrers 25? Segurament sí. No sé si són 5 o si són 7, però sí que és veritat que en l'últim període he vist com una acceleració de tot plegat. O sigui, recordo ja fa molts anys que vam viure la creació d'una primera pàgina web de Catalunya Ràdio, que era molt precària, era una joguina, la mires ara i penses, mare Déu, on anàvem amb allò. I allò ja li veies unes potencialitats. És a dir, ja veies, hòstia, això a través d'aquesta pàgina web ens podran escoltar tot el món. Per tant, allò que només ens escoltaven a Catalunya, al final ens escoltaven des de tot arreu. Però en aquell moment no n'eres prou conscient. I llavors, entre l'explosió del digital, l'explosió de les xarxes socials, que fa que la immediatesa ja no sigui una única... que només els mitjans tinguin aquesta immediatesa, sinó que la gent ara té accés a la informació de moltes maneres. La manera com expliquem les coses, perquè el fet que estiguem competint no només amb la tele, no només amb les altres ràdios, sinó també contra Instagram, contra X, contra TikTok, fa que la manera com expliquem les coses hagi canviat molt. Abans trobaves una manera molt més reposada, molt més elevada, fins i tot amb un llenguatge molt més fluid, i ara, en canvi, anem d'una manera com molt més accelerada perquè la societat ens hi ha portat. Vull dir que sí, que la cosa ha canviat molt i especialment en els últims anys s'ha com accelerat tot. Clar, i en aquest sentit, tot i així, tot i que tot s'acceleri, hi ha hagut molta gent que, per exemple, anava pronosticant que això de la ràdio arribaria a un punt que s'acabaria o que no tindria sentit, i la ràdio segueix més vigent que mai i comprovem cada EGM que, a més, la ràdio en català puja, no? No només Catalunya Ràdio i RAC1, sinó que en general la ràdio puja. Què creus que és el que té la ràdio que fa que sigui una cosa que sembla com que tot el que passi, doncs la ràdio segueix allà i segueix explicant les coses? Cadascú hi troba a la ràdio allò que necessita. És a dir, el que necessita informació amb una certa rapidesa, o sigui, no som tan immediats potser com les xarxes socials. El que passa que és veritat que hi ha algú que avala la informació que donem. O sigui, tu a les xarxes socials pots trobar missatges que estan avalats per algú o missatges que no saps d'on venen i que, per tant, és difícil discernir els que són veritat o els que no. N'hi ha molts que són veritat i jo no sóc dels que repudien totes les xarxes socials. Jo crec que és una eina molt valuosa, ben utilitzada, i que hi ha gent que les utilitza malament, fins i tot alguns dels que hi posen continguts. Vull dir que no estic dient que les xarxes socials són totes dolentes, ni de bon tros, són molt operatives. Però la ràdio, entre els mitjans tradicionals, diguem-ne, té un punt d'immediatesa, versatilitat i rapidesa que no tenen, òbviament, els mitjans de paper i fins i tot més que la televisió. Però, a més, és capaç de ser companyia, és capaç de ser humor o ser molt informativa, és capaç d'acompanyar-te quan estàs fent esport, quan vas al cotxe, quan estàs intentant adormir el teu fill o quan estàs fent el sopar. Et permet estar pendent de la ràdio i fer alguna altra cosa, cosa que, per exemple, la tele t'absorbeix més, i tu pots estar sentint algun programa de fons mentre estàs fent això a la cuina, estàs planxant o estàs jugant amb els teus fills. Vull dir que té aquest punt d'acompanyament, el fet de poder ser molt íntima, si tu vols, però també molt popular també alhora. Vull dir que és com molt versàtil, i això fa que haguem mantingut aquesta bona salut de ferro, diguem-ne, perquè, a més, jo crec que és un mitjà que s'ha adaptat molt bé a tota l'era digital, cosa que, per exemple, als diaris els ha costat molt més. I, en canvi, nosaltres, és veritat que la manera de consumir ràdio ha variat molt, ja no és només el directe, ni de bon tros, hi ha molts programes que ja van molt més al podcast, com són a demanda, però són molt més versàtils que altres mitjans. Clar, a més, la ràdio té una cosa que, per la gent que la fa, sempre dieu, els que la feu, no? Doncs que és una cosa que enganxa, no? A tu passa també que la ràdio t'enganxa? Sí, sí que m'enganxa. Jo a vegades crec que no tinc aquest punt romàntic de molts dels que fan ràdio, que parlen de la ràdio com el seu somni de petit. Et deia que jo no m'hi veia fent ràdio quan era petit. Però sí que és veritat que quan no la faig durant uns quants mesos la trobo a faltar. El Cuquet, allò, hi va haver un any que no vaig fer antena, en el moment en què vaig arribar al càrrec de cap d'informatius vaig estar una temporada que no tenia programa. I llavors vaig anar a la direcció de la ràdio i dir, escolta'm, jo si no haig de fer ràdio, jo deixo el càrrec.
O sigui, busca un altre cap d'informatius, però jo necessito el cuquet del micròfon. Per tant, sí que, tot i que no hi tinc aquesta relació romàntica, idealitzada, etc., però sí que el cuquet hi és, i quan fa molt que no et poses davant d'un micròfon, i quan estàs davant del micròfon és quan realment t'ho estàs passant bé. Clar, i ara t'ha passat una cosa, a més, que és que el teu fill gran t'ha dit que vol fer això. Això com t'ho has pres? Ho ha dit alguna vegada, i jo l'he intentat treure del cap. Per què? Perquè jo ara mateix no sé com serà el periodisme d'aquí a... Ja no et dic d'aquí 20 anys, sinó d'aquí a 3 o 4 anys. I llavors ell alguna vegada, no de manera molt conscient, jo crec, i perquè, a més, no li veig algunes de les coses que necessitaria. És a dir, mai ha tingut un interès pels informatius, per exemple, o per seguir la ràdio, per exemple, o per llegir un diari, encara que sigui en format de pàgina web. Vull dir que jo crec que té algun moment, però jo no li recomano. De fet, tinc un punt de desencís o d'inseguretat de cap on va el món de la comunicació. Veig la precarietat que hi ha al món laboral, per exemple. Veig que amb tot el creixement de noves maneres de comunicar, nous mitjans de comunicació, nous canals de comunicació, hi ha un moment d'incertesa en el que no el veig molt clar per les noves generacions i, per tant, amb el meu fill li vaig aconsellar que fes una altra cosa. Ara mateix no entraria entre les seves prioritats, sembla, però vaja, al final, si al final em digués, no, escolta, més que jo vull fer això, no m'hi oposaria, òbviament, només faltaria, el vaig aconsellar i de moment sembla que no tirarà per aquí, però bueno, ja ho veurem. Òscar Fernández, ha estat un plaer. Moltíssimes a gràcies vosaltres per visitar-nos a Off the Rec. El que passa que encara ens queda una cosa, que és que a cada convidat li demanem sempre que al final de l'entrevista ens expliqui alguna cosa que mai hagi dit públicament, el que tu vulguis. Llavors, jo tinc una gravadora per aquí, no sé si tens perquè això alguna queda idea entre tu i jo, de què no? explicaries. Sí, això no ho sabrà ningú. No preocupis, ja saps com va. Ho tens? Sí. Espera, ja estic gravant. Endavant. Jo vaig estar a punt de tenir, suposo que devien ser antecedents penals, diguem-ne, perquè quan era molt jove, nen, vaig fer aquelles coses amb un punt d'innocència infantil, i és que jo vivia en una zona a Granollers on al costat hi havia unes cases que tenien com jardins i que estaven com mig abandonades. I llavors ens colàvem en una d'aquelles cases perquè tenia una bassa molt gran que a l'hivern es glaçava i anàvem a patinar. I allà vam descobrir uns coloms que estaven en una mena de gàbies. I nosaltres, en la nostra innocència, vam pensar que aquells coloms estaven abandonats i que podien morir de gana. I llavors els vam agafar i ens vam endur les gàbies. Va resultar que eren uns coloms de colombofília que tenien un valor altíssim i que els propietaris van posar denúncia a la policia municipal de Granollers. I ens van enxampar amb alguns coloms amb les gàbies un parell de dies després i van estar a punt de suposar un problema seriós. Al final, els nostres pares van aconseguir fer entendre als propietaris que no és que els volguéssim robar conscients del valor que tenien, sinó que volíem ajudar aquells coloms que nosaltres enteníem com abandonats i que els hi volíem donar de menjar, que aquells homes deien que aquests coloms tenen unes cures especials. I vaja, van anar d'un pèl. Clar, això, per exemple, al Catalunya migdia a la segona hora s'explicaria això, no? No, però això em queda entre tu i jo, i per tant això no s'explica, això públicament no s'explica. Última pregunta, perquè és que venia tot el viatge d'anada pensant-ho. O sigui, quin tipus de pacte amb el diable es pot fer perquè pugui tenir la teva veu en ràdio? Això com es fa? No ho sé. No en tinc una altra. Vull dir que no és un posat, no la forço, em surt així. Els meus fills no estarien d'acord amb tu, no els agrada tant la meva veu, perquè quan els esbronco també diuen que perquè els crido d'aquesta manera. Per tant, no et puc donar resposta. Cadascú té la que té i, escolta'm, totes són vàlides, Els que ja tenim molta edat, recordem que durant molts anys vam estar a les mitjanits esportives enganxats a José María García, que tenia una veu que era del tot menys radiofònica, i en canvi tenia capacitat de comunicar. Per tant, totes les veus són bones per fer ràdio. Òscar Fernández, moltes gràcies. A vosaltres.